No hi seriositat. Que Bueno, demà m'arriba la webcam. ah, l'has demanat La ja? següent. Sí, Ha posat, evidentment ja. ha posat còpio. Teniu un fons de pantalla que es veu... Jo tinc un link. Jo tinc el bitxoquei. Bueno, aviam. Añadir a la cesta. Què? Dos anys de estem, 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 estem en directe, eh? 4K, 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 K. Vale, pues un segon. Tramitar pedido. On teníem... aquí tot. Vale. Teniu apuntat. Aviam, tenim... 2020. Jo no m'he parlat de res, ara que ho penso. Recibe-lo mañana, increíble. Jo tinc apuntat unes quantes coses de lo que vull per, del joc. Vale, jo no m'he pensat. Jo tampoc. Xavre, sou una puta basura, en sèrio. No tenim ni el nom, qui hem d'apuntar, tio. Me cago en la puta. Bueno, però, aviam, no volíem parlar d'actualitat? Sí. Primer, abans del joc de cadascú. Espera, espera, una galeta. Ara, ja està menjant. Jo he posat el tuit. Qui vol presentar el podcast? Introduir dale, el dale, dale, Charlie, dale. Jo? Vos sou la voz. Ho havia pensat d'això després descargar-m'ho i penjar-ho a YouTube també per tenir-ho sempre, perquè a Twitch es borren. Em sembla. Vale. Ok, vale. Lele. Pues bueno, no sé. Hola, ningú, perquè no es veu ningú. Literalment no tinc cap idea. Hola! Ara tinc un, hola. Vale, no, no, digues, va. Bueno, no sé, farem un podcast. No sé, quin, no sé amb quina intensitat, però serà sempre... I no sabem, tampoc sabem quan durarà. Si ens durarà el que duri. El que duri. Tal qual. I serà, això sí, igualment sembla ser els diumenges. No serà cada setmana ni de conya. Però parlarem de merda. Hi haurà dies que parlarem de videojocs, hi haurà dies que parlarem de sèries, hi haurà dies que parlarem de pel·lis, hi haurà dies que parlarem d'anime, jo què sé. No, anime no. Anime no. Anime no. No, anime no, perquè ens dutxem. Política pot ser també que algun dia entri, no sé, ja... Parlarem de tot. I hi haurà webcams. En un futur? Sí, hi haurà webcams. De moment només tenim webcam jo, que sóc el Chorle, i el Duwang, que és la persona que està aquí a la dreta meva. O a l'esquerra, depèn de com ho miris. De loco, és com controla les càmeres, ja. I llavors pues, està el Gerard i està el Rusi, que no tenen càmera, però el Gerard és l'homúnculo d'aquí baix i el Rusi és el cotxe, el Mont Fustang d'aquí baix. El cotxe... Sí, ets. I bueno, avui farem prova piloto, a veure com cony va. Ho penjaré, bueno, com acabo de dir, penjaré a YouTube segurament, així que si ho voleu veure després, pues, ho tindreu per un canal que ja passaré. I no sé, avui parlarem... Vale. Què parlem avui? A veure, que no ho tinc. Aviam, comencem en primer amb l'actualitat d'alguns llançaments que havíem vist i que volem parlar. Aviam, primer, això sobretot introdueix tu, Charlie, perquè és qui ha jugat, però el dia 4 de febrer surt Haven per la Switch i la Play. Tu que l'has jugat a PC, en el Game Pass... Què et sembla? Què pots dir d'aquest joc? A veure, jo el Haven me'l vaig passar quan portava poc és a dir, a fora. Jo sincerament no tenia ni puta idea. O sigui, jo em vaig enterar per un streamer que segueixo. Que... O sigui, l'streamer va dir... Ah, jo pensava però... que l'havies començat a jugar en plan random. O sigui, en no, plan... no. És aquest dir... joc, aviam. No, perquè és a dir, jo segueixo un streamer que és així petitet que va dir, hòstia, en el Game Pass hi ha aquest joc que es diu Haven, que està molt guai. Ell va dir que si tenien parella que era recomanable, jo òbviament pues, no, però igualment no sé com on, jo què sé, quan vaig pillar-me el Game Pass, doncs vaig veure que estava i vaig dir, pues jo què sé, vaig a provar-lo. Va provar-lo, sí. I no tenia ni puta idea que acabava de sortir, però... Ara mateix no sé ni de quin joc esteu parlant, Haven. Haven, sí, busca-ho, Haven, tal qual com sona. Vale, vale, vale. I això, a mi em va sorprendre. És un joc indie que està fet en part de gent de la Catalunya Nord. Sí o no? Això no ho sabia. Jo tampoc. Ui, jo no cal. Pensava que era... 25 euros. Era japo, tio. O sigui, té com una estètica així, una mica anima, tio. Sí, està fet allà, és un equip indie que es va juntar, no sé si han fet més jocs, però bé, el joc no és gaire llarg, amb 10 hores te'l pots passar, jo vaig passar-me més, però perquè també vaig al meu puto ritme.
I bueno, ara també s'està fent... Està pillant bastant d'este, perquè l'Excel Capo no sé si se l'ha acabat ja o... Sí, avui he vist que havia dit que se l'ha acabat. Sí, sí. Vale. Jo, a veure, jo del que vaig jugar, el joc a mi em va agradar. No és perfecte. Té fallos. Jo... gaire, perquè sé que el, crec que el Gerard i el Pau tenen el Game Pass i potser els hi convé passar-se'l. Jo tinc més dudes en HD. Però sí, si l'estètica és molt anime... És que a mi, o sigui, personalment, l'estètica em crida poc. A mi també. O sigui, tot el que he escoltat d'aquest joc, segons el que has dit tu i altres youtubers i tal, o sigui, el que em podria cridar atenció és això, la relació entre els dos personatges, que és potser el més diferent en relació a altres jocs. Mm. Però no crec que hi hagi... Ara mateix no estic pensant en cap joc que tracti així relacions de parella tan, tan en profunditat. Jo és el que vaig dir. O sigui, jo quan me'l vaig jugar... Perquè el joc tècnicament és fins a cert punt un RPG, vale? Sí, és, o sigui, és que el gameplay és una mica... Però per què fins a cert punt? O sigui, el joc es defineix ell mateix en Steam com a... O sigui, és RPG d'aventura sobre l'amor, la rebel·lió i la llibertat. Sí, és a dir, és un RPG, vale, jugablement, però la part principal del joc no és l'RPG. És a dir, la mecànica de l'RPG està posada perquè et serveixi una miqueta i per omplir una miqueta de mecàniques, però si li treus l'RPG, el joc és igual de bo, en aquest sentit. És a dir, no per res, no és res principal. Jo el que diria és que, pues com ha dit el Gerard, molta gent ho diu, és a dir, el principal d'aquest joc és veure la relació que tenen aquests dos personatges. Més que res perquè ho tracta d'una manera molt diferent, rotllo, no intenta idealitzar, no és típica relació que no se'm passarà cap al cap, però jo que sé, que no és típica relació idealitzada, hiperromantitzada de la vida, no, és una relació més real. Link i Zelda. Fins a cert punt no és tan idealitzada com això, però és que, bueno. Però sí que en el sentit de, pues, més real, més del nostre món, per dir-ho així. Sí, a mi em va cridar l'atenció quan em vas dir que tenia el combat per torns. Perquè a mi ja saps que em flipen. I jo l'únic que havia vist d'aquest joc era quan vas per al món, saps quan vas por ahí corrent amb parelles, sí, i això? I quan em vas dir que era per torns vaig dir, què collons, en plan, que no li lliga, en plan, no, el meu cap no relacionava, saps? És que a mi volia preguntar com era el combat per torns, perquè era sincerament el que més m'interessava. I si dius que és en plan relleno, doncs... És a dir, a veure, jo el combat també haig de dir que no el vaig jugar amb... És a dir, el joc jo diria, en perspectiva, que és millor jugar-lo amb mando, per com està fet el combat per torns. Més que res perquè tu tens dos atacs amb cada personatge, una defensa i, bueno, i una altra, i una acció que serveix per treure els enemigos del combat, per dir-ho així. Perquè, bueno, ja els enemigos es veu que estan com posseïdos o alguna cosa per l'estil, si ho vols dir d'aquesta manera, i tu el que has de fer, pues, és treure'ls puntos de vida, llavors queden al terra i tu els has de purificar, si vols dir-ho així. Llavors, tècnicament és per torns, però no. ¿Vale? És a dir, és com a tiempo real, per dir-ho així. És a dir, tu vas llançant ataques i els enemics també poden anar llançant ataques. I més que res, de la manera en què està posat, si tu estàs... perquè tu controles els dos a la vegada en el combat. És a dir, tu pots anar llançant ataques a la vegada i pots combinar-los. Llavors, amb el personatge 1, per dir-ho així, tu llences l'atac 1 amb la A, per exemple, l'atac 2 amb la D, et defenses amb la S i amb la W fas el de purificar. Llavors és més o menys normal, no? A dalt, a baix, a esquerra, a dreta. Però amb el personatge 2 et posaven, crec que, K, L, P i no sé què polles més. I jo sempre em perdia. Llavors amb el mando, òbviament, el que es fa, doncs si tinc el mando aquí de play, si tu amb el mando el que fa... Que és la creu i els botons. Sí, no? La creu i els botons, que és més directa, és més així. Llavors, a mi em va costar una miqueta pillar el tranquillo, i inclús així, amb el final, moltes vegades em perdia. Però ja et dic, i jo encara que això, el combat, no és que me'l portés com molt, molt bona experiència, per dir-ho així, sí que el joc en general em va agradar bastant. I no sé, bàsicament per això, pel tema, per la relació que ensenyen i com, sobretot també com actuen els personatges, perquè és que és molt, molt orgànic, jo diria. O sigui, se'ls nota que
és una persona, és a dir, podria ser una persona real, per dir-ho així. I també el fet de que és un joc indie, però és un joc indie que tots els, és a dir, tots els diàlegs estan doblats. Tots els diàlegs tenen veu, tots els diàlegs tenen actors de doblatge. Vaig a posar el trailer del joc a l'estreaming. I a part el doblatge... Això és raro, I a part el doblatge no és dolent, és a dir, que veus el dibuix, per dir-ho així, de l'avatar, veus, escoltes la veu i dius, pues li queda bé, saps? I me l'imagino, sí. I no sé, està coordinat també, no sé, és a dir, jo per ser un joc indie crec que val molt la pena, i és això, són 10 hores. Me'l vaig passar en una setmana que me'l vaig anar jugant al chill, i ja et dic, la música també és molt bona, i no sé. Vale, pregunto, perquè no, jo és un joc que no he jugat. Has de jugar obligatòriament amb els dos personatges? Sí. O sigui que seria un joc del Pal Brothers, A Tale of Two Sons, de fa uns anys. Sabeu quin joc us dic? Sí, és aquest dius. Sí. És d'aquest pal, no? Tampoc sé, perquè no he vist gameplay d'aquell, però bàsicament, és a dir, tu quan estàs al món, vale, quan tu, sí, perquè hi ha diferents parts, és a dir, tu pots estar dintre la nau, que és la casa, per dir-ho així, que dintre la nau no portes a cap personatge, ets com una càmera, que això em va semblar hiper raro en un principi, sembla bastant raro. Després tu estàs en el món, que en el món pots canviar-te entre els dos per portar a un o a l'altre, i l'altre et segueix. I llavors a les pelees controles els dos a la vegada. I ja està. Bueno. O sigui, jo pel que estic veient, perquè estic mirant trailers i tal, és un joc que té una mecànica diferent, no? No és la típica mecànica d'explorar un món, o sigui, sí, però clar, estic veient això de combats per tons i tal, joder, a mi no em va, o sigui, no, personalment no em crida l'atenció, però per ser un joc indie, fet per gent d'aquí, sí, perquè no en tenia puta idea d'això, es veu interessant, de veritat. Sí, jo també, és a dir, més que res, el que us he dit abans de que l'RPG no és el principal, és a dir, el nivell, és a dir, la manera de levear en el joc és, òbviament, en combats i tal. Tu quan poses un nivell, has d'anar... Ui, escolta, no, sí, tu quan poses de nivell, has d'anar-te'n a la casa dels protes, per dir-ho així, que és com una nave que tenen, i llavors és com que fan com un evento o algú per l'estil, tipus persona quan fas el social link, perquè ens entenguem. Sí. I quan pugen de nivell, pues et surt el que han pujat, no? Les stats. Pues has pujat a l'atac, has pujat la vida, no sé què. Imagina't si lo de que l'RPG no és lo principal, literalment et dona més experiència cuinar plats i que se'ls mengin que fotre combates fins a cert punt. És a dir, a partir del nivell 2 no et val ni la pena fotre combates. Que, bueno, a veure, òbviament, si és una boss fight o són enemigos més complicats, sí, però hi ha certs plats que tu pots cuinar i després se'ls mengen, i et donen quasi més experiència per això que per fotre combates. Molt bé. Bueno, pues okay. Passamos... Nice. Passem al següent. Vale, aviam. De llançaments. El dia 10 de febrer surt el Little Nightmares 2, vale? Mm-hmm. Que jo, del primer, encara no l'he jugat, però el vull jugar. Però sí que ets a dir, sense haver-lo jugat, que em crida molt, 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 molt l'estètica. Perquè és com una estètica... O sigui, ja en tinc entès que no és un joc de por, simplement és tètric. Mm-hmm. Però és com una... O sigui, em recorda molt, en plan, a una pel·li de Tim Burton, saps? Mm-hmm. En plan, aquest rotllo tètrico, però sense acabar de ser por, però que fa mal rotllete, doncs em recorda això. Jugablement, no sé què tal és. O sigui, òbviament he vist gameplay, però tampoc he jugat com a tal, i fins que no el jugues tampoc puc dir. Però no sé, té pinta d'estar guai, i a més és curtet. I el 2, aviam què tal. No sé, tu, Charlie, l'has jugat? Jo he jugat el primer, que me l'he acabat ara fa dos dies. A veure, no m'he vist... Vaig veure els trailers del segon. És que del 2 no he vist res, en plan, no he vist ni trailer, no he vist res. Em vaig veure com un trailer que va sortir ara fa molt de temps, però fa molt que no me'l veig, m'hauré de tornar a mirar. Del primer sí, és a dir, jo... Que crec que he estat 3 hores i mitja per passar-me, és a dir, del passeig ràpid. Vaig a dir que fins... La part del final sí que em va donar més mal rotllo a mi, però perquè jo no tampoc jugo molts jocs de por, o bueno, d'aquesta mena. Però sí que per lo general no és un joc de por. És a dir, és un joc que et posa en tensió en algun moment, que et posa... Sí, és tètric, que et posa en tensió, però per lo general no passa d'allà.
sí que jo, pues això, en la part del final, en la zona final, perquè va com per zones, sí que jo a la zona final va ser com un... anava una miqueta cagat, però perquè també, no sé, és a dir, per l'atmosfera que li posen. Però sí, és a dir... és una bona feina. Sí, jo miraré a veure un tràiler després perquè no me'n recordo del segon. No, de fet, jo estic posant el tràiler, en plan, mentre estàs parlant pots saber el tràiler perquè se vea. I el que estic veient és, no sé, no he jugat ni el primer ni el segon, bueno, el segon sobretot perquè no ha sortit, però recorda una mica a Limbo, no? Potser? Sí, ho anava a dir també. És un plataformero dark. Pues, sí, és semblant. Vale, però he vist que està sortint exclusiu per PlayStation, no? No, què va. Surt, mira, saps que tinc aquí... És que jo ja dic, m'ha sortit el... No, és... Al revés. El dia 10 surt per PC i dia 11 surt per Play 4, Switch i Xbox One. O sigui, és multiplataforma. Ok, doncs no teniré potser. Almenys el 2, de l'1 no estic segur on està. No, jo jugaré PC. A l'1 està a PC. Ho sé perquè el Charlie l'ha jugat i va fer l'anàlisi a Steam. I vaig estar a punt de pillar-me'l, perquè estava bé de preu. A veure, Little... Bueno, sí que la meva anàlisi a Steam és dir recomendado bueno, i posar está bueno. Sí, però bueno, jo te creo, saps? Estava per bueno. Menys de 10 pavos fins ahir i vaig estar a punt de pillar-me'l, però al final vaig dir no, tio, perquè tinc jocs pendents. I no me vaig passar al final, però bueno. Nice. Aviam, vale, pues passem ja al següent, que així no estem molt rato amb els lanzamientos, que si no això durarà 4 hores. Això sobretot Charlie Pau, podeu dir més, perquè jo no he jugat. El Persona. Exacte, el Strikers aquest, que és un Warriors. Jo és que amb aquest joc tinc sentiments creuats, perquè, bueno, ja sabeu que em flipen els jocs de Persona, per moltes coses diferents, i probablement aquest joc només per la música ja valgui la pena pillar-se'l, i si d'aquí un temps me'l trobo rebaixat, probablement caigui. Però de primeres... És un musou, és un Warriors, com s'han fet tants de One Piece, o de, com ara el que ha sortit de Zelda o tants altres. I és un tipus de joc que a mi personalment pues, no em diu res. Però, jo és que això, tio, també. Ja se sap que Atlus, que són els desenvolupadors, exprimeixen la saga, però fins a l'infinit i tot el que poden. Han tret jocs de ritme, han tret jocs de lluita... Però jo, jocs de ritme tampoc ho veig tan desentonat, saps? En plan, perquè Persona, al final, la banda sonora té un pes super, super important ja, i és super característica. Que treus els jocs però, i... Ja, però, per exemple, i... un Warriors de Persona és com que dic... Per què? És com que... Què té a veure, encara, encara no ha sortit... Bueno, això és una altra qüestió, que sempre treuen els jocs abans a Japó que aquí. O sigui, aquest joc ja porta uns quants mesos que ha sortit a Japó. Ah, això no sabia. I he vist coses que... He vist gent que deia que tenia més de RPG d'acció del que sembla a primera vista. Que, bueno, no és algo que sàpiga 100%, perquè no ha sortit d'aquí, no m'he vist vídeos de gent que segueixi d'aquí. Però potser no és tant un Warriors a l'uso, diguéssim. Però, bueno... No sé, és que no veig gameplay, també. O sigui, vaig veure que era un Warriors i vaig dir a la verga. No sí, crec que el que faran és incorporar el tema de... A Persona, els combats són per tons, també. Però van una mica com elements, com si fos, salvant les distàncies, com si fos Pokémon. Un element és molt efectiu contra un altre i és poc efectiu contra un altre. I crec que això ho han integrat una mica en el tema aquest de... Però bueno, això realment ho tenen... I com RPG d'acció, entre cometes. Però això que deies, bueno, realment ho tenen tots els RPGs. O sigui, Final Fantasy X no té elements com a tal, però en plan, tu saps que el que sí, té les màgies és efectiu contra aquest tipus, aquest no sé què, és més efectiu contra tal, el que... Però aquí és com, això és com... Tot el sistema de combat va en relació a això, diguéssim. Bueno, Charlie, ja sabem que li flipen Charlie... les cançons que han sortit. Sí, a veure. Perquè les ha posat al bot. És a dir, a mi del joc les cançons sí, és a dir, són la hòstia. Jo, a veure, jo dels Musou només he jugat dos. Jo he jugat el d'Attack on Titan fa molt de temps i el Zelda de l'era del Cataclismo.
A veure, jo els que he jugat... Jo els dos que he jugat, haig de dir que per lo general es diuen que són bastant diferents a un Musou típic. Llavors, tampoc puc dir molt. Però jo aquí dic, aquest joc, el de l'era Cataclismo, t'ha agradat? T'ha agradat perquè és Zelda o t'ha agradat el joc? Ho vull comentar després perquè crec que és el que parlaré. És a dir que... Saps? Crec, perquè... crec que és el que és el que vull parlar després, així que si us ho comento després. Vale, vale. Ok, vale, man. Pues... Què? Que vale. Voleu parlar algú més de llançaments? Perquè a mi se m'han acabat d'acudir un, que estic esperant bastant. Sí, jo anava a dir d'una última cosa. I era de Switch, el Super Mario 3D World. Que jo vull dir això, jo espero i desitjo que aquest... No me'l compraré almenys a primeres, però espero que no sigui un simple... Te l'agafo i te'l fico a la Switch, tal qual. Ah, no, perquè, no, o sigui, no. Jo, mira, el 3D All-Star me'l vaig comprar perquè els vull jugar, però realment, si ja els hagués jugat, perquè jo el 64 no havia jugat a la meva vida, i el Sunshine tampoc, llavors me'l vaig comprar perquè els volia jugar. Però em sembla descaradíssimo posar el Mario 64 tal qual, amb les bandes negres, toma, comételo. El Sunshine, que no arriba ni als 60 FPS tampoc, quan és una puta Switch, t'ha d'arribar de sobres. I l'únic que estava una mica millor optimitzat era el Galaxy, perquè, bueno, com és el més nou i saben que la gent és el que més jugarà. Sí, és el de la Wii. Pues, òbviament, aquest li han donat una mica més de morcillo. Però, en general, tio, és com... Joder, loco. Que et costa fer-ho mínimament bé, saps? Jo trobo que és un fanservice fet a lo cutre. Però jo si tingués la Switch, me la passaria. I amb el CD aquest... Suposo que faran... Bueno, sí, hem ficat lo de Bowser Fury i tal, però... Espero que no sigui el mateix, d'agafar i fer un port tal qual, en plan, no sé... Jo, de lo poc que... Bueno, m'he estat informant una miqueta, perquè jo... Nintendo segueixo bastant a prop. A veure, jo el que sé, em sembla, o almenys em sembla, és que la versió de Switch han mirat que sigui en HD, rotllo 1080-60 FPS. És a dir, es mou, això. Això ho estava mirant jo ara... I està a 1080, la versió, la base del joc, diguéssim, el que va sortir a 2013, el pots jugar a 60 FPS i a 1080 si jugues a la tele i a 720 si jugues en portàtil. Sí. Però la nova part, que és per lo que se'l comprarà, per lo que es comprarà la gran majoria de gent, anirà a 720 i 60 a la tele, i a 30 FPS en portàtil. Sí. No sé quines diferències hi hauran, però és que és un joc de 2013, saps? Però, aviam, és que... Però també us haig de dir, el Bowser... en un joc així tampoc importa tant, però... Sí, el Bowser's Fury, la cosa és que no és el mateix motor gràfic, eh? És a dir, és un joc... És com si... Canvi de motor gràfic i tot. Sí, és... Literalment és el motor gràfic d'Odyssey. Tio, doncs encara més motiu... O sigui, anem a veure, que un joc, el 2021, d'una companyia totxíssima, un joc triple A, encara no vagi 60 FPS, tio. Hola, què estem dient? Bueno, és la Switch, tio. Ja. Yeah. La Switch és per donar-li guanyar. Anem a veure, tio, que em diràs que no et dona. O sigui, et dona de sobres, tio. Sí, jo... No estan, 60 FPS. No estan al fet que vagi a 30. Jo, almenys, si va a 30, espero que vagi estable. Rotllo, que tiri bé. Perquè si dona... A veure, si és que si va a 30 i ja no va estable, o sigui, apaga el bagona. Si dona bajones sí que es nota. O sigui, ja no estan al... Perquè no, la diferència es nota, entre 70 i 60, no vull dir això. Es nota un munt. Però crec que fot més l'experiència, el fet de que valigui molt que el fet de que estigui a 30. És a dir, 30 FPS sí, és una putada, però a mi el que em fotria més és si va a 60 i fot bajones de 40, doncs mira, t'ho posen a 30 i ja està, saps? Que hauria de poder anar a 60, no dic que no, però jo què sé, és la Switch. Que sí que això, ja posant-ho com a rumor i que també podem dir-ho aquí, s'està comentant molt que aquest any pot sortir una versió nova de la Switch. No se sap res, absolutament res, és a dir, estic parlant de rumors. I el que es diu és que potser aquesta versió nova de la Switch podria moure jocs rescalats a 4K. Que jo això sincerament penso que és una puta sobrada i que no té ningú puto sentit que posis en una Switch. Jo penso que sincerament, si fas una Switch nova, una Switch Pro, digue-li com vulguis, el que s'haurien de centrar és que tingui més bateria. I que els jocs es puguin moure bé a 60 FPS. Jo no crec que la bateria sigui el problema, tio. Jo crec que simplement que sigui més potent com a màquina, tio. O sigui, és que... Vale que Nintendo, el seu fort no és els gràfics i no és el principal i tal, però...
És una màquina, tio, que respecte a la resta és que es queda molt enrere, eh? Ja, ja, però molt vull... enrere. Però sempre ha passat així, amb les... Amb les... Sí, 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 però ara comença a arribar un límit que dius, tio... Però jo el que vull dir és que no... És que Nintendo va a la seva bola, vull dir, tampoc no crec... juguen aquest joc. Jo no crec que sigui tan... O sigui, Nintendo no hauria de buscar en cap moment el 4K. O sigui, de fet, jo soc de... Jo penso que, sincerament, les consoles, en general... Quan sortien a parlar de la Play i de la Play 5 i la Xbox que tenen amb 4K o la Play 4 però amb 4K, jo sincerament em dona igual quatre putos pobles. És a dir, prefereixo que la consola vagi a 1080-60 FPS que 4K. A veure, a mi m'és igual principalment perquè no tinc un monitor de 4K. La diferència es deu notar moltíssim. A veure, i també... I la Play 5 i les noves consoles són un pepino de màquines. Sí, ja. I també és una altra cosa, a veure, és el que sempre s'ha dit, pasta, és el que sempre s'ha dit de les consoles, que PC sempre li dona mil voltes, perquè és que, bé, Play 5, bàsicament, ara acaben d'aplicar els SSD. Benvinguts al segle XXI, vull dir, no estem al puto 2014, saps? Però bueno, sí, tema a part, i també el que anava també... a dir de Nintendo és que, que Nintendo... No sé si estareu d'acord, però no té competència. Vull dir, és un tema a part, ja està Xbox, la Play... sempre ahí, però Nintendo està com a part, vull dir, que està bé perquè s'ha com desmarcat d'aquesta competència i em sembla la puta mare. I té el seu propi fandom que clar. No està a part de Sony i de Microsoft, però sí que és com un planeta a part i això jo crec que, clar, que és el punt fort de Nintendo. Catàleg. Exacte. Exacte. O sigui, en plan, tu no et compres una Switch per jugar a COD, per jugar no sé què, per jugar a jocs que està en multiplataformes. No. Tu et compres una Nintendo perquè vols jugar als Marios, perquè vols jugar als Zeldas, perquè vols jugar al no sé què, perquè... Exacte. Clar, és el fort que tenen i tiren d'això i porten tota la vida tirant d'això, que tenen certes IPs que són molt, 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 molt fortes i... I jo realment, vull dir, jo soc de PC, però si hagués de comprar-me una consola ara mateix, em compraria la Nintendo Switch. Però sí, de cabeza. Jo sempre dic que és la millor combinació, PC i Nintendo. Switch. Tret dels exclusius de cada plataforma. T'haig de dir que... És que a mi Play... És que té exclusius que... Uf, a mi em tiren molt, eh? Clar, això fa ràbia, té perquè... Té exclusius que em fa ràbia no jugar-los, perquè si ara m'entreuen un Uncharted 5, estaré ja estalviant per comprar-me una Play 5, saps? Clar. I com tu, n'hi ha molts, eh? Però bueno... Sí, jo també el problema que hi ha amb el tema dels exclusius... Sobretot, bueno, això passa a tot arreu, que collons. Però clar, és a dir, si tu ara et treuen un Uncharted 5, com diu el Gerard, què faran? Pues te'l trauran amb uns gràfics i amb un d'este que si intentes posar-lo a Play 4, la Play 4 peta i t'has de comprar el Play 5. Ah, no, sí, Play 4 ja hem vist que està desfasada, només cal veure, vale, que l'ha cagat la pròpia companyia, però, coño, mira Cyberpunk, saps? Que no va bé ni a PC ni a Play 5, però sí, a Play 4 és que creixia directament. Ah, però això és més culpa de... Sí, però igualment... Igualment, perquè la Play 4 com... quants anys té ja, saps? La clar, Play 4 té molts anys. Sí, però una cosa, el Final Fantasy VII Remake el tira bé, la Play 4? Mira, jo aquí he dit, o sigui, puc parlar perquè he jugat la demo, que potser no va igual que el joc final, però bueno, em puc fer una idea. I sí que és veritat que a vegades feia algun tironcillo que deies, joder, en plan, sí, notaves... Sí, primer notaves, a veure, que la Play ja és una consola sorollosa de por sí. Mm-hmm. Però notaves que a la que hi havia una mica de coses en pantalla, saps? Que fotia... Vamos, anava al ventilador que semblava que anés a volar sola, tio. O sigui, semblava que explotés. A sobre nosaltres. I feia algun tironcillo guapo, eh? Mm. O sigui, és allò que, si està ben optimitzat, sí, encara pot donar de sí, però està al límit. Clar, però vull dir... El límit, és a dir, òbviament, el Final Fantasy VII, és a dir, jo de fet me'n recordo de veure de... No sé si era... Crec que vaig veure la review que van fer Eurogamer, que ells que es quedaven flipant, rotllo, que no tenien com una Play 4, podia tirar això, rotllo, el joc. El Cyberpunk. Jo... No, el Cyberpunk, no, el Final Fantasy. Vale. Llavors, clar, jo dic si una empresa ha sabut fer l'optimització necessària perquè això pugui sortir i pugui anar bé, què va passar a Cyberpunk? Pues a Cyberpunk va passar que CD Projekt va dir, me da igual la Play 4. És a dir, vaig a fotre puta merda perquè... És que de Cyberpunk podríem estar tot sí. Un podcast parlant. Però sí, sí. Això va passar, per exemple, amb la Play 3 al final de tot, amb el The Last of Us. Que tu jugaves al The Last of Us a la Play 3 i flipaves amb els gràfics allò.
Ja, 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 això... No, no hi havia res més a la Play 3 que es mogués així. Mm. Tot i que no anés 100% bé a la Play 3, els gràfics eren els que eren. Sí, sí, bueno, però de les topes... I, òbviament, òbviament es necessita el salt ara, encara que hi hagi alguna empresa que hagi optimitzat, com has dit, amb el Final Fantasy, és perquè són els últims jocs de la generació, ja. Ara ja les empreses apuntaran més amunt i per això hi ha les noves màquines. Sí. Sí, sí. Jo crec que ja és hora, en plan, d'abandonar aquesta generació. I bueno, ja es veuen com altres models, per exemple, veiem com Xbox pues, està tirant per un altre lloc i està traient diferents versions de consoles que són més barates i que no tiren tant per aquest camí d'exclusius perquè tots els jocs d'Xbox surten a PC, també. Sí. Però perquè jo crec que amb Xbox ha passat que han vist que la generació de Play 4, Xbox One, almenys aquí a Espanya, s'ha estampat. Sí. En comparació a Play 4, perquè hi ha moltíssims més jugadors de Play 4. Perquè han vist que els seus exclusius no són tan forts com els exclusius que han sigut de Play 4. Play 4 ha tingut cada joc, que si el God of War, el que es va fer el reboot de la saga, que si l'Uncharted 4, que va ser un juegazo, que si l'Spider-Man, que si no sé què, i et poses a mirar Xbox i bueno, veuràs algun que tal, però en general flojillo. Llavors han dit, vale, pues, anem a tirar per un altre lloc perquè aquí no, vamos, no donem. Sí, però... A més, han fet tot el tema de... Bueno, que això no ens hi fiquem ara, perquè bueno, podem estar també una hora parlant de si està bé o si està malament. Tot el tema del Game Pass i tal, que és superbarato, hi ha no sé quants jocs, i això jo crec que també ha donat molts punts, molts punts. Sí. Però el problema amb Xbox a la generació anterior és que la Xbox One era una puta crosta. És a dir, en comparació a la... Com a consola, tio, no crec que fos diferent. Com a consola era més potent que la Play, de fet. Com a consola, no. O sigui, jo dic que el problema jo crec que era el catàleg, tio, simplement, el catàleg. Ja, però en comparació, et posaves una Play 4 i una Xbox, i per lo general la Play 4 era molt més còmoda, la Xbox era un puto totxo, que passava, no sé quan, passava un puto huevo i era més gran que la puta tele, quasi. A part, crec que va tenir problemes de sobreencantament al principi, tenia el tema del Kinect, que crec que de primeres anava integrat, fins que després van dir, ok, no, és una puta merda, i el van treure. I t'ho venien pel mateix preu, per cert. Llavors, com un... Xbox es va estampar també perquè va fotre certa maniobra que no. I ara aquesta generació, de fet, quan va començar la Xbox Serie X, crec que tenia problemes de sobrecantament en algunes que hi havia... De fet, gent. Sí, literalment, hi ha hagut vídeos de penya que se'ls ha desfet la part d'aquesta de dalt de la nevera, aquesta que han comprat, que s'ha desfet. O sigui, i sortia fum, literalment. Això és sempre quan surten les noves consoles, sempre... Per això, no és gaire intel·ligent comprar-se una consola ara. Jo m'esperaria... Un any com a molt. Sí. És que no val la pena comprar-se la de sortida. Jo, no. Tirant merda una mica a Play, mira que jo sóc de Play. Bueno, ara ja no, era. Em sembla, ja no parlem més d'aquest tema perquè si no entrem molt, però em sembla el tamany de la Play 5 la forma em sembla tan exagerat. És en plan, és super incòmode de posar a qualsevol lloc perquè té una forma que no és còmode d'encaixonar-lo en algun lloc. Yeah. Vale, perquè no és simètrica, és molt aquí, molt futurista, tal, el que vulguis, però no és còmode. I a part, és, no sé, tio, et fiques l'Ebron James al costat i és igual, saps? En plan, què cony, tio, fa 4 metres. Què li passa a aquesta consola? Per què és tan gran? És exageradament gran, no ho entenc. De fet, posaré una foto aquí, que es vegi. Tot i això, a mi m'agrada estèticament. No, o sigui, està maca, però no és còmode. Sí, està guapíssima, les coses com són. No, sí, està molt guapa, però que no és còmode, no és còmode. En plan, on l'encaixones amb aquesta forma, saps? En plan, no és còmode. Ja. I és molt gran. No sé. Sí, de fet, és que és... És que mira que la Play 3, la primera Play 3 és enorme, però és que la Play 5 és encara més gran. Però jo crec que també hi té a veure el disseny. Que joder, l'han fet super gorda per fer-la guapa també. Però... A mi m'agrada que hagin canviat per fin de color. O sigui, a mi blanco mayor que negro, eh? O sigui, a mi em fas una consola en blanc i em serà més maca, sempre. Sí. I el mando en blanc també m'agrada més. La verdad. El mando m'agrada molt, a mi també. Sí, el mando sí, està molt guapo. Molt guapo. No sé què tal... No, mai, encara no he tocat una Play 5. No sé com és. El meu cosí la té, però com no he anat encara, pues no he pogut provar. Però té pinta de ser l'hòstia còmode. Jo el que sí que he escoltat és el problema de la bateria. És a dir, el mandos de Play 5 i de... Bueno, Xbox no, perquè van piles. Però sí, els d'Xbox encara van piles.
però no, no, dic si els de Play 5 encara tenen problemes de bateria. Ah, sí. És que el de Play 4 és una locura, el que poc que dura. Que jo, a veure, jo me'n recordo jugar a Play 4, a veure, també no em fixava en aquell moment, però no em sonava que fos tan exagerat. Potser sí, eh? No tinc ni puta idea. Però, no sé, potser sí que durava una puta merda. Que també tenies una puta llanterna darrere. No, el de Play 4, Charlie, la bateria dura una o dues hores. Sí, és que jo a Play 4 vaig acabar jugant connectat. Perquè era un conyazo. Sí, sí, jo també, sempre jugo connectat. Pot ser que jo també m'acabés passant el mateix. Però que no sé, no me'n recordo, sincerament. Fa molt que no jugo a la Play 4. Bueno, voleu passar... Bueno, sí, passem ja a parlar de jocs en si. O voleu parlar... Teniu alguna cosa a comentar d'algun llançament més? Rossi, tu has dit que volies dir alguna cosa? Sí, jo... O sigui... El joc però d'aquest mes, eh? No, d'aquest mes. Només estem parlant... O sigui, només estem parlant de Faure, eh? Perquè si estaves parlant de Resident Evil... Això hi va jo. Vale, pues ja està. Vale, no, això però... tranqui, ja parlarem bastant de Resident Evil, perquè tots, crec que tots el volem jugar. Sí. O almenys jo el vull jugar. Però jo us recomano... Sí, o sigui, jo us recomano com a mínim jugar al 7, perquè... O sigui, sí que és veritat que el 7 es desmarca molt del que és la saga, com va passar amb el 4, però és ja, guapíssim, no, és guapíssim. És de polla. És guapíssim. Sí, sí. Si ho dius pel tema de lore, a mi... O sigui, jo me'l jugaré i em dona completament igual el lore de Resident Evil. Però, o sigui, només per als jocs en si, jo vaig jugar al 7 sense haver jugat cap abans i em va flipar. A mi també. O sigui, a mi t'has de dir... I jo vaig jugar després... O sigui, després de jugar al 7 vaig jugar a l'1, al 2, al 3 i al 4. I no jugaré al 5 ni al 6, però n'he tingut suficient. Vull dir, m'encanta la saga, m'encanta com ha evolucionat i com han canviat el lore. Vull dir, sí a todo. Pa'lante. Sí, jo és que el 8... Digues, Charlie. Bueno, sí, no, més que ara que heu dit el tema del lore, és a dir... En el 7 van fer un reboot, és a dir, que és igual. Sí, existeix Umbrella i tot el que tu vulguis, però que... Sí. Olvídate, és a dir, mínim, jo diria que mínim ara mateix al lore de Resident Evil entenguem que el 5 i el 6 no existeixen com a jocs, literalment. Però són dels protagonistes originals, però jo no els he jugat ni sí, els jugaré. Sí, però com si no existissin en el lore d'ara, vale. Literalment. Deixem tema Resident Evil per quan comentem l'avançament. Otro dia. Perquè és que si ens fiquem en Resident Evil... Ja, no acabem. Sí. Per això. Vale, pues tema jocs. Qui vol començar? Tema jocs, que ens hagi marcat. No, o sigui, simplement... Un joc del que vulguis parlar, ja està. Un joc d'aquest, com dir, comentar o dir coses d'aquest joc. Tant, en general, no ha de ser... Sí, sí, un joc. Vale, bueno... Si no s'ha passat cap al cap, bueno, sí, vale. Jo m'he fet un pequeño esquema. Vale, doncs comença tu. Vale, aviam. Doncs mira, el joc que havia pensat parlar... que crec que no l'ha jugat ningú d'aquí. És un joc de Play 3, vale? I és un arcade de cotxes, que ja crec que podeu intuir per on va, no. I és el Burnout Paradise. Oh, vale, sí, sé quin és. No l'he jugat, però sé quin és. Vale, per què vull parlar d'aquest joc? Perquè com sé que no l'he jugat, doncs us dic perquè em sembla possiblement el millor arcade que he jugat de cotxes. Mira, no he jugat moltíssims, tampoc. O sigui, no soc superfan dels arcades de cotxes i dels cotxes en general, però aquest... Dels pocs que he jugat, doncs aquest em sembla el millor amb tria diferència. Per què? Doncs, la veritat, bastantes coses molt bones que té. Primer, i el més rellevant, que és el primer que et crida l'atenció a l'entrar al joc, és la banda sonora. És que tu entres i el primer que et comença a sonar, mentre està carregant el joc i veus les imatges de la ciutat i tal, és a Paradise City de Guns N' Roses. Sí, vale, nice. Clar, no, això a mi ja comences així i me la posa dura, saps? Jo ja dic, sí. Holy, quines ganes de jugar. Està xido. Increïble. Vale? No, ja només per això és increïble. De fet, trauran un remaster? Diré que ja el van treure. Ah, vale. Jogueu-vos-lo perquè és un jugazo. El que em cunde és que precisament tots aquests temes de hard rock van sonant mentre tu estàs conduint i... El guapo és que moltes vegades quan tu vas a una velocitat totxa és quan normalment sol encadenar el drop, saps? Sí. I és una, en plan, és una locura l'adrenalina que et posa. O sigui, realment saps, et fa sentir aquesta sensació de voler anar a 400 per hora, saps? I de... No sé, és com que hi ha molts jocs que tu estàs anant molt ràpid però és com que no tens la sensació de que vas ràpid. Saps? I aquest joc aconsegueix que
quan tu vas ràpid, saps, notis allò per com tremola la càmera una mica, sí, sí, sí. Com sent el cotxe, saps? Realment notes com la velocitat un munt, està molt ben fet la sensació de velocitat i és algo increïble i et dic que la banda sonora tu potència, vamos, per Déu això. Però després... això que has dit de la música, uf. No, o sigui, la música per mi és un punt clau del joc, eh? O sigui, és molt, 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 molt Déu. Sí, jo estava pensant... O sigui, ara que has dit tu això, m'he posat a pensar i he dit, els jocs de cotxes, la música, ara mateix no em ve al cap res. Ja, doncs pues, a mi aquest... Que tu és... diguis que això s'ha quedat amb tu, o sigui, és algo que no destaco de cap altre joc de cotxes que hagi jugat, saps? Encara que no n'he jugat gaires. I ara està pensant, un puto joc de cotxes, un arcade... Amb puto Eurobeat, tio, a lo Initial D. Mira, això és algo que havia pensat també moltes vegades. Un joc així seria increïble. Perquè, no, o sigui, li quedaria, vamos, tremendíssim. Potser existeix algun ja, eh? No el coneixem, però... No ho sé. Però bueno, seria l'hòstia. També, aviam, el que anava dient del joc aquest. Una altra cosa que també m'agrada, per exemple, el mapa, ¿vale? Que és una... Se suposa que és una illa. O sigui, se suposa que és com a Estats Units, però... En plan, no és un lloc real, no és com GTA, no és, saps? És un lloc inventat, és com una illa. I el que mola del mapa és que per ser un arcade de cotxes és un mapa superple. En plan, a diferència de, per exemple, no sé si heu jugat algun Forza, que també és món obert, però a l'últim Forza, que jo me'l vaig descarregar de la d'esto, del Game Pass, i hi ha moltes zones, o sigui, és molt gran, és més gran que el mapa de Burnout, bastant més gran, però hi ha com moltes zones en la qual són carrers i ja està, en plan, no hi ha absolutament res a fer, no hi ha proves, no hi ha com coses a descobrir. I en canvi el Burnout Paradise és com que té un munt d'atajos, de llocs on t'hi pots posar, d'edificis, després pots saltar d'aquí a allà i vas sobre aquest terrat i d'aquí pots anar no sé on. Saps? És com que té un munt de cosetes i moltíssimes proves. I és com que no es nota en plan una part del mapa que diguis, això està per estar, saps? És com que es nota molt plet tot el mapa. I això, pues, cunde, perquè no, tampoc és tan fàcil de fer. Hi ha molts jocs que pequen d'això, de fer un mapa molt gran i que després estigui buidíssim. Sí, que no sigui dens, bàsicament. Exacte. Pues no sé, jo, referent al joc, no l'he jugat, però sí que he sentit bastant a parlar d'aquest joc. I sobretot el tema de la música, com el Pau de tio, m'ha cridat bastant l'atenció que hi hagi temones. Sí, o sigui, això és molt destacable, o sigui... Jo, quan escolto la... És el punt de... Jo, quan escolto la cançó de Paradise City, em ve al cap el joc. Saps que això molt poques vegades m'ha passat en un joc, eh? De escoltar una cançó i pensar en el joc. Saps? Però perquè et marca un munt. Nice. I l'últim que volia dir és que... Algo que és únic de la saga Burnout, i que jo crec que mola un munt, és que tu quan fas proves... Vale? Vas desbloquejant cotxes. Però no és allò de guanyar una carrera i desbloqueja el cotxe i ja està. Sinó que simplement la mecànica, que jo crec que està guapíssima i dona molta emoció, és que et diu, s'ha avistado X vehículo, que és el que has desbloquejat, en la ciutat. I tu, quan vas per la ciutat, has d'anar movent-te per la ciutat i randomment en algun punt apareixerà, controlat per la IA, i tu l'has d'estampar, vale? Perquè el cotxe va molt d'estampar el Burnout. I quan l'estampes és quan el recuperes i el pots començar a jugar amb aquell cotxe. Saps? Però està molt guapo allò de que vas per la ciutat i estàs com mirant i tots són cotxes normals i de cop veus un cotxe raro al fons que va a tope de follau i dius, hòstia, si és aquest el que haig d'estampar i comences a córrer darrere seu. I això em mola un munt. Saps que no és allò que simplement faig una carrera i toma, has desbloqueado esto i te'l poses. No, a sobre, saps? És com que té aquest aliciente de trobar-lo i de que t'apareixi random en el mapa. I està molt guapo, això. No, sí. Cuny. Sembla... Cuny. O sigui, és jugazo. I si el podeu jugar, encara que no sigui cotxes el vostre... Però o sigui, jocs predilectors... Sí, però o sigui, és un bon joc. És un bon joc. Que t'agradin els cotxes serà divertit. Bon. I tu passaràs bé. És molt bon joc. És molt bon joc. Però molt bon joc. Nice, vale. No sé si tens res més a dir. No, ja està. Vale. M'havia apuntat aquestes coses a comentar. Vale, pues... Ara, a mi m'agradaria parlar d'un joc bastant conegut, que no sé si l'heu jugat. Si l'heu jugat, doncs opineu també. El Dishonored, el primer. No l'heu jugat? No. Vale. He vist gameplay, però no he jugat. Vale, és un joc que el podeu trobar molt barat quan hi ha ofertes. Jo, de fet, me'l vaig comprar fa, 7 anys.
O sigui, és un joc del 2012, va sortir. Me vaig comprar fa 7 anys per 3,74, perquè me'l va recomanar un amic, i va bàsicament de que tu ets el protector real. O sigui, es situa tot a finals del segle XIX. Es situa com una mica a Anglaterra, vale? I tu ets el protector real d'una emperatriz. I, suposadament, només començar el joc, assassinen a l'emperatriz i t'acusen a tu d'haver-la assassinat, cosa que no has fet, que ha sigut un jambo que més endavant, a mesura que va avançant el joc, doncs, l'acabes descobrint. I bàsicament és un joc per passar-te diverses vegades, perquè té un huevo de logros interessants, com per exemple passar-te el joc sense matar ningú, és possible, sense que et detectin, i infinitat de logros més. Que jo realment us el recomano moltíssim jugar. La segona part, que la van treure fa 4 anys o així, és una seqüela directa, de que doncs, jugues amb la filla de l'emperatriz, que és bàsicament la persona que tu has de rescatar durant la primera entrega. I doncs això, o sigui, a mi em va agradar la segona, però no està a l'altura del primer. O sigui, que una gran recomanació meva és que el jugueu l'abans possible. I sembla que tinc raó. El tema del gameplay és... Sé que és en primera persona, però és similar a Bioshock, diguéssim. A mi em recorda, tio. Que tens poders i això. A veure, bàsicament, la semblança que té en Bioshock és que té poder, sí, però... O sigui... Són diferents, vull dir, tens un... el típic, el més popular està, de... Està més enfocat al sigilo, no? Sí. És un joc que jo de vosaltres me'l passaria en sigilo. O sigui que te'l pots passar rotllo Wolfenstein, matant a tot Déu, però el guapo és, joder, buscar els camins per arribar a tal lloc i tal. I és això que un dels encants que té aquest joc. Perquè és que bàsicament se suposa que ets un estratega, doncs... Pues, aprofita-ho, saps? Però l'única semblança que té... Sí que és veritat que no hi ha gaire marge entre el llançament de Bioshock Infinite i el Dishonored, però en el que s'assemblen... poca cosa. Vull dir, poca cosa. O sigui, un dubte que tinc jo del joc, que és que ara no ho sé, o sigui, suposa que és realista en quant a l'època, o suposa que és un... En plan... Se suposa que és un segle XIX diferent a la realitat? O sí. Se suposa que és un segle XIX en principi... Saps és un... el que et vull dir? Sí, t'entenc. És un segle XIX... Ho veig com... Sí. És un segle XIX, però com reinventat. Vull dir... Vale, això és el que et volia dir. Sí. En plan que no és acorde a la realitat. Sí, rollo però... steampunk. Roger. Rollo què? Rollo steampunk. Sí, algo així. Algo així. Però... Vull dir, si us mireu un gameplay, Charlie, tu si vols posar un gameplay del Dishonored... Jo estic mirant jo ara gameplay. Vull dir, té una ambientació molt guapa, que a mi és un dels encants que té. És que ja veureu, qualsevol valoració que trobeu del joc serà alta i molt bona. I jo us ho dic, vull dir, a l'any en què estem, jo trobo que és un must jugar aquest joc. I mira que és un joc que li he fotut moltíssimes hores... Crec que és un joc que m'agradaria. I és un joc que jo sempre recomano, sempre. Vull dir... I és... O sigui, em recorda, tio, les parts de Sigilo i per on camines i tal, em recorda quan el primer Wolfenstein, sobretot, quan fas Sigilo, em recorda bastant. Però el Wolfenstein antic o el Wolfenstein The New Order? No, el primer dels nous. Ah, el The New... Sí, és algo així. Sí. Però res a veure amb un Wolfenstein. Que per cert... Sí, però, per cert, poc es parla de lo... absurdament dolent, que és el 3, eh? El Youngblood aquest. L'anava a jugar, jo te'n recordes, però al Ojo, final... Ojo, eh? O sigui, no, és dels pitjors jocs que he jugat en bastant temps. Mm-hmm. És molt dolent. Cancelado. És un puta lia de joc. Mira no, que a mi l'última entrega, el... Amb el 2... El 2, la polla. Vull dir, ara fa un any, de fet, me'l vaig passar. L'hòstia. Jo també, ara, per aquesta... Bueno, és que ens me passa més o menys igual. Sí. Sí. El 2 és una locura. Lo que anava a dir de Dishonored és que també el 2 està a Game Pass, tio. Que havia pensat en plan de provar-lo i tal. Vale, però si que jugueu al 2, jugueu abans de l'1. O sigui, clar, obligatori. Si és que és una seqüela directa, doncs, llavors, sí. Vull dir, bàsicament, resumint, en l'1, és que la dècada dels 2000 i 2010, doncs,
va estar molt de moda el tema de tenir un protagonista mut, vale? I en el Dishonored, pues és això, sí, un protagonista mut. Sí, com a Bioshock, Half-Life... Sí, és que a mi em recorda, tio, l'estètica em recorda a Bioshock, tio, l'estètica, sí, de com es veu, saps? Sí, bàsicament perquè... Sí, o sigui, ho entenc, perquè és sí, que sí, són jocs de la mateixa o sigui, època segur i tal. Que... Segur que cada un té el seu rotllo, òbviament, de però fet, és 2K, crec que és 2K el que l'ha ah, publicat. Ah, coño, pues... Crec que, 2K no estic és segur. De Bioshock. Vale, però el que han fet el joc és Arkane Studios, que també ha fet Prey, que Prey sí que és una còpia... O sigui, Prey té... No sé quin és Prey. Prey, bueno, és un joc que va sortir fa uns anys, que és... O sigui, me l'he començat i l'he fet drop, perquè m'ha avorrit una mica, però ja lo retomaré. És... l'ha fet Arkane Studios, que són els de Dishonored, o Dishonored, no sé, polles, i té, bàsicament, s'assembla moltíssim al Bioshock, el primer, perquè bàsicament despertes tu en un lloc que no saps què polles ha passat, és bàsicament un futur on John Kennedy pues, no va morir, no el van assassinar, i pues, bàsicament desenvolupant el sistema espacial i creant com una societat a l'espai. I has d'anar descobrint què ha passat, el típic, una amnèsia, i suposo que serà un final així molt apoteòsico, però a mi m'està avorrint una mica. I té moltes coses de Bioshock i de Dishonored que dius, joder, la vale, clau. Només per la clau aquesta que portes a sobre... Bàsicament. És molt Bioshock, això. Bàsicament. Sin ir más lejos. I res. Digues, tenies... No, ja està. O sigui, el Dishonored és un d'aquests jocs que sempre... O sigui, he sentit a parlar durant... Perquè ja té bastants anys. O sigui, n'he sentit a parlar moltes vegades, però... O sigui, si la part principal del gameplay és sigilo... No és algo que m'atrapi molt a mi personalment. I a part perquè sóc malíssim en sigilo. Però, bueno, però és que el joc t'ho facilita. Perquè tens els poderes que tens te'ls facilita. Vull dir, et facilita molt el sigilo. Sí que és veritat que moltes vegades pues, dius, mierda, m'han pillat, i per fer el logro de no sé... És que t'ho juro, hi ha un logro que és que no et detectin en tot el joc. És possible, jo el tinc aquest logro i no és fàcil. I sí que hi ha moltes dificultats per jugar, però sí, jo sóc com Pau, vull dir, quan me'l vaig jugar ni puta idea de sigilo, matava tot Déu, però és que ho fa entretingut, el joc, saps? I per això és recomanable fer-ho. Mira, o sigui, jo crec que el sigilo, si està ben fet, és increïble, és molt guai i és molt satisfactori i és molt divertit. Però ara, com et trobes un joc rotllo que tingui un sigilo com el de Wolfenstein, Youngblood o com el de Assassin's Creed Black Flag, doncs clar, et quedes en la puta. O sigui, sí, si està ben fet és increïble. Com tinguis una intel·ligència mal feta i que no... Perquè tu has de poder veure, si hi ha sigilo, tu has de poder veure, no que sigui superfàcil, però coño, que diguis, vale, hauria d'anar per aquí i si vaig per aquí aquest no em veu i puc anar darrere aquest i no sé què, no sé quantos, vale. És que és això. Però, per exemple, el que passava... És que parlo de Youngblood perquè, no sé, perquè és el que he jugat fa poc. Literalment no tenia cap sentit, en plan, no podies fer sigilo, estava molt mal fet, yeah. O sigui, Xavi, tu ho vas veure, estava sí, horrible. Sí, sí, no tenen indicadors els enemics que t'estan començant a veure, no era tens frustrant, mapa, era frustrant. No tens les zones de visió dels enemigos, està fet fatal. I ara, per el que estic veient del gameplay d'aquí que estic veient del Dishonored, doncs pues, té pinta que està guai i que és cunde, saps, fer sigilo. Sí, jo si està guai, cunde. Però també diré una cosa en defensa... Merda. What? Se m'ha caigut? What the fuck? Vale. S'escolta? Sí, s'escolta. Sí, sí. Vale. Una cosa que diré en defensa de Wolfenstein, que ja et dic, no he jugat al 3, i no crec que el jugui, però, hòstia, Wolfenstein és un joc de tiros, de caos, per antonomàcia. Vull dir, jugar a un sí, Wolfenstein en sigilo, vull dir, no té sentit, crec jo. Sí. No, però hi ha parts que va bé, tio, sobretot si estàs amb poca munició, no sé què, no sé quantos, o tens poc escudo, vas amb poca vida, jo què sé, pues. Bueno, però sí, és que però jo crec que si tu mates el tio que té la ràdio, el típic nazi que té la ràdio, pues ja està, tens el juego. No, el que, problema... A veure, potser problema... no era el millor exemple, però et dic que, coño, si poses l'opció de que tu puguis passar-te les coses fent sigilo, fes el sigilo bé. Perquè sí, per fer una basura sigilo, pues oye, pues no ho posis. Clar, perquè yeah, tu pensa, Rússi, que en el Youngblood la cosa és que et donaven habilitats que estan pensades per fer sigilo. Oh, ja me joderia, vale. Ahí està la cosa. I a part, a mi, potser parlo perquè fa molt que me'l vaig veure, eh? Jo m'he vist gameplay dels primers Wolfenstein que han sortit després, no del
no de l'antic, però del Wolfenstein i del Wolfenstein 2 que van treure després el New Order, crec que es deia o alguna cosa així. Sí. A mi em sona que, per exemple, el comandante, no? El de la ràdio, quan et començava a veure, li sortia típic símbol d'exclamació de pregunta, sí. De, quan et comença a veure. Això, no, almenys que jo sàpiga, o que me'n recordi amb el Gerard, no ens va sortir en cap moment. No. Et veien, i a la que et veien, pum, avisaven. I és com un... Vale. Jo què sé, saps? No recordo res del que m'hagis dit. Vull dir, no, jo el que sé part... és que si et veia el nazi de la ràdio, l'han liat. Sí, sí. Però sí, saps el que et dic, no? Tipo, a Metal Gear Solid, quan estàs fent sigilo, surten com un interrogant primer, que es va omplint, i si et veuen, et surt l'exclamació. Sí, cert, pues, cert. Això, cert. Pues això, no sé si estaven els altres Wolfensteins, però en aquest no. En aquest, en el que et veia el guarda, t'havies pillat. I la que et veia ell, et veia tothom a 4 quilòmetres a la redonda, i era com un vale, ok. O bueno, no fa falta ni que... Si tu dius... Tampoc fa falta que sigui un indicador visual. Per exemple, parlant de sigilo, ja que estem amb això, en el de les tofes, tant l'1 com el 2, no és que et soni... o sigui, no és que hi hagi un indicador, sinó que hi ha soroll. En plan, sona una espècie de soroll que de seguida ho identifiques i es va intensificant en mesura que et va veient fins que et veu. Saps? Per tant, no has... Si tu dius, per exemple, jo què sé, com a creador de visió, que dius tu, jo no vull posar un puto símbol aquí al mig del cap dels enemigos perquè em treu del joc. Pues jo què sé, pues tens altres maneres de fer-ho, saps? Pots fer-ho amb el soroll, pots fer-ho amb no sé què, no sé quant tot. Amb la música, sobretot, amb la música. Clar, o amb el mando, o sigui, et vibra el mando. O amb el mando, per exemple, que et vibri el mando, sí, també és una altra opció, saps? Però aquesta fase és dels pocs jocs que he disfrutat del sigilo, i això que tampoc és... Vull dir que està ben fet, però no és res revolucionari. Bé, jo ja sap... Bueno, vull ficar-me a parlar de Last of Us perquè parlaré en algun moment, però jo sóc trifanboy, ja ho sabeu, de l'1 i del 2, em semblen putes obres d'art. Jo realment. I ja n'ha parlat. Ojalà haver-lo jugat, però és que jo no tinc play, però t'ho juro, eh? Ojalà. Són obres d'art per mi, però increïbles. Molt bé. Sí, no? Pauda o jo, qui vol? Qui pots tu, Pauda o vaig jo? Jo mateix, si voleu. Pues dale. Dale. Jo encara no sabia ben bé si parlar... del Night in the Woods o el What Remains of Edith Finch, que me'ls he passat els dos fa res, una setmana. Són jocs molt curts. I, bueno, pues trieu vosaltres. Quin us funda més? Com jo el tinc descarregat i és el joc que posaré a jugar després del Wolf Among Us, el Night in the Woods, que el tinc ja aquí a la Game Pass. Doncs vols que parli de Night in the Woods? Sí, per veure què tal, perquè és el que vull jugar ara, literalment. Vale. Bueno, Night in the Woods és un indie que va sortir fa... Potser va fa un parell d'anys o tres. Sí, tres. I jo quan vaig entrar al joc no tenia ni idea de res, ni de la història, ni de com era el gameplay, ni de res. Sabia que era un indie i que els personatges eren animals i ja està, vale? I em va cridar molt l'atenció. Bueno, el gameplay, per començar, és pràcticament inexistent. O sigui, el focus important és la història, òbviament. I sí que hi ha minijocs de tant en tant, com per exemple que pots tocar el baix, que bueno, no és spoiler perquè és potser dels 10 primers minuts. Però la història transcorre en un poble petit i les circumstàncies del poble són part del missatge, diguéssim. Tot el que va passant en el poble. I el context és que la protagonista és la gata, que es diu May. És una gata que té 20 anys i que ha deixat la carrera i torna a casa. Bueno, no sé si us sonarà d'algú. Però... I a partir d'aquí, és que clar, si parlo d'aquest joc és molt difícil no parlar de spoilers. Però el que més m'ha agradat són els personatges, amb diferència. O sigui... Es noten molt, molt propers, tot i l'estil així que és com molt cartoon. Sí. Pues semblen personatges totalment reals. Va, això mola, tio. Que siguin profuns. Vale, la història, de què va? La història, en principi, és que tu entres a la història i creus, vale, serà la típica història de que és una jove que està perduda la vida i no sap què fer. Que també ho és, però és només una de les primeres capes, saps? I després, a partir, lo important de la història és el que anirà passant al poble i sobretot la seva família i la seva banda d'amics, que és amb qui toca música, també. Hòstia, vale. Music, I like it. Vale, una cosa.
Tornant al tema dels personatges, vale? Ja que ha sortit el tema personatges i la profunditat i tal. No, no penseu que últimament els jocs AAA pequen de tenir personatges molt genèrics i que diuen més aviat poc? Sí. En plan, em dono compte de que els indies, potser perquè, precisament perquè són indies, sí, és com que fan personatges molt més memorables i molt més característics, o com li vulguis dir. Totalment d'acord. I en canvi, jo què sé, tio, mira, he jugat 3 Assassin's Creed. No me'n recordo ni d'un personatge, ni d'un, tio. En plan, són super genèrics i super simplones i no sé. Totalment d'acord. Em diuen més aviat poc. Ja, tio, però no sé, jo, en plan, pots fer jocs grans i que tingui personatges guais, però últimament, almenys jocs així que siguin més de mundo abierto, la gran majoria de personatges... Sí, sí. És que jo t'ho vaig comentar no fa gaire, que a mi m'agraden molt els indies perquè, com que els estudis són de molt poca gent, la visió del joc és com molt més marcada, saps? Sí, això... A mi tu jugues un triple A que col·laboren centenars de persones i és com una massa molt, molt gran que sí que hi ha els directors creatius, el que fa el guió, el que fa no sé què, però és com... es nota molt, molt més que és un producte, saps? Mm-hmm. I a part que... i si és un estudi petit, si tens una idea és molt més fàcil canalitzar-la. Pues que a part, els triple A és com que... saben que hi ha una fórmula que més o menys funciona, llavors acaben tots semblant-se molt, exacte, saps? I els indies tenen una personalitat molt més marcada i són molt però més que, seus. Però els jocs que han expandit, diguéssim, la manera d'entendre els videojocs, almenys durant els últims anys, han sigut indies en la gran majoria de vegades. Mira, Minecraft. I Minecraft no té un personatge, però penso... Joder, mira Minecraft, mira penso... Hollow Knight... No només en narrativa, que potser és la part que més es pot destacar de... d'una gran part d'indies, sinó en Minecraft mateix, el que has dit tu ara, probablement però... dels jocs més importants de la dècada, si no el més important. Sí, sobretot en Sandbox jo crec que és el que més ho ha patat. Però també et diré que Minecraft, és que te veus, eh? Però trobo i tinc més carinyo el personatge de Steve de Minecraft que amb molts personatges dels que he jugat, t'ho juro, eh? I mira que Steve, real. Què és? Muñeco, tio, literalment, i ja està. O que el que diu Minecraft Peak major que qualsevol altre personatge. Així és. Així és. Bueno, si no... també està a Hollow Knight, que ha marcat un abans i un després, tio. I és un puto indie, també. Sí, sí. Sí, és que... ja no és això que vull dir, que al final els AAA són inversions multimilionàries. I... clar, I els empresaris, doncs... el que apostaran és apostar segur el que ha funcionat i sí que hi haurà gent dins del projecte que intentarà tirar endavant per altres direccions i tal, però al final els hi demanen una cosa i han de treure aquesta cosa. Sí, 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 totalment. I jo també et diré sobre el que estava parlant abans dels indies i dels AAA. Un AAA busca vendre, un indie busca, jo crec que més marcar als jugadors. O sigui, jo tinc la sensació de que AAA és simplement l'empresa i un indie, tio, està fet per penya que sí, realment li agrada, exacte, el món dels videojocs. Exacte. Que busca, no busca, en plan, òbviament, pues, tothom, conyo, si pots vendre, millor. Hi ha excepcions, però evidentment. Però tu busques fer una bona obra perquè t'agrada els videojocs, exacte, i perquè vols ficar la teva huella i deixar, saps, en plan, sí, algo que valgui la pena. Que també diré una cosa, estem dient això... però que no tots els jocs AAA... No, clar, tio, clar que no, tio. Quan em refereixo... o sigui, ja, a ver... fa un moment estàvem parlant de Among Us. Sí. The Last of Us. Clar, no, per exemple, si jo dic que hi ha jocs AAA que a mi m'encanten i em semblen dels millors, sí, però sí, sí, que també hi ha molts que són ultragenèrics i que... és bàsicament fer un bon ús dels recursos que tu tens i ja està. Sí, sí. Però bueno... vale, pues... bueno, Pau, algú més del joc sense entrar a spoilers? En plan, algú... a veure, que em vingui el cap... és que és això, vull dir... que tema és banda que... sonora, que rotllo... la banda sonora mola molt. I les cançons... una cosa que m'ha agradat molt és que les cançons que toques la prota toca el baix, potser la toques la primera vegada amb el grup i dius, vale, està guai la cançó. Però a mesura que va avançant el joc, tu la pots assajar a la teva habitació i tal, i aquesta cançó, hi ha una en concret que tinc al cap, va cobrant un significat diferent a través del que es va desenvolupant a la trama.
I sobretot, o sigui, destacar el que he dit abans, que el joc es presenta com una cosa, però després sorprèn moltíssim. Perquè tu comences el joc i diràs, vale, és la mateixa història que he vist mil vegades a pel·lis abans, altres jocs i de tot. Però és només la primera capa, diguéssim. Pues guai, tio. Pues jo, ja et dic, jo segurament en breves, entre demà o passat, el començaré. Ja em diràs, o sigui, tinc unes ganes de parlar amb algú d'aquest joc, tio. Sí, ja, ja veuré què tal. Nice. Vale, jo, pues... A mi m'ha cridat perquè és un joc que... Joder, pues... As you all know, pues, soy músico, jaja. Però sí que la pròtesi baixista i vagi d'això... Tampoc és... O sigui, la música tampoc és la part... No, més però... Trama, però, tio... Però és com el minijoc més... Que sí, que present, segurament no és el més important, però... M'ha llamat l'atenció. No, i a sobre que sigui un puto gat, la prota, no? És un gat? Tots els personatges són normals. Furros. És una paranoia, hermano. Vale. Però si algú no té res més a dir. Ara Charlie, parlarà de Zelda, que ningú s'ho esperava. Vols parlar de Zelda? Sí, és a dir, a veure, sincerament, no, sí, no, bueno, del Breath of the Wild no, eh? És a dir, no sabia exactament de quin joc parlar. Se m'ha passat pel cap també parlar de l'Outer Wilds, però que sincerament, l'Outer Wilds... Oh, podria, sí, sí. Podria... Sí, si parlés de l'Outer Wilds, la cosa és que literalment no podria dir res, perquè és que és juegazo. És que és juegazo. Hòstia, té però... un 4,9 sobre 5, veig, aquí. Però sí, és juegazo. Passa que el problema de l'Outer Wilds és que qualsevol cosa que us expliqui, us estic fent spoiler. Us podria dir quatre coses. Però de què va? Del joc. Sí, el joc... Vull parlar d'una altra, però bueno, també posa l'Outer Wilds, sí, perquè total, és poquet el que puc dir. Sí. És a dir... L'Outer Wilds va de que tu ets un explorador espacial d'una raça que està en un sistema solar i has d'explorar l'espai, bueno, has d'explorar el teu sistema, trobant diferents misteris, runes que hi ha de civilitzacions antigues, per poder arribar a un lloc i fer una cosa, i literalment no puc dir què, ni el lloc ni res, perquè és spoiler. I bàsicament és això. De fet, el David és com un escape room fins a cert punt. I no vull dir res perquè és que literalment si us dic qualsevol cosa us estic fent spoiler i us foto el David un dia que parli d'aquest joc també. Sí, però... Lo traiem com a invitado. És el seu joc preferit. Però és que el problema és això. El problema és que literalment us dic qualsevol cosa i jo us estaria fent spoiler. I llavors no vull, saps? Però és un joc que recomano. Jo estoy viendo el tráiler y se ve chido, eh? I és... I és un joc que a mi, és a dir, si us agrada el joc d'exploració i de misteri i de trencar-vos una miqueta el coco, és un joc que va de puta mare, perquè són tot puzzles, per dir-ho així, però... És a dir... Uah! Pues és tot de jocs de puzzles, d'explorar, de fet, hi ha inclús una secció que fins a cert punt és com de tensió, no? Tampoc diré gaire perquè no vull dir res. Però bàsicament és com... Que et foten una miqueta de por. Hòstia, hi ha forats negres! Sí. Hòstia, hòstia, quan... Hòstia. Però sí, hi ha de tot, és a dir... Hola, que guapo, tio. Hi ha per un joc en què has d'explorar runes, has de resoldre un misteri que et posen a través d'informació. Quant dura? No ho sé exactament perquè no vaig portar el cuento de... Però, aprox? Jo diria unes 20 i pico. 20 i pico, 30 com a moltíssim. Hòstia. No, 8 hores no, David. 8 hores no, t'ho dic jo que no. Bueno, a veure, espérate, ho busco, però no em sona que fossin 8 hores. L'heu jugat a PC, no? Sí. I què costa? Ho sabeu? No me'n recordo. Mira, ho estic... De vegades està rebaixat. Ho estic en ello. A veure... Hòstia, 20 paus. Sí, sí, és baratet, és baratet. Passa que a vegades també el rebaixen. Però és a dir, jo... No és el que volia parlar, però sí que és cert que és un juegazo. Jo em vaig jugar amb el... Em va agradar molt. Sí que té també part... També té... Juga una miqueta amb la filosofia. És a dir, pots trencar-te bastant el coco amb certes coses que posen. I la banda sonora és molt bona. Sí, David, gràcies. Hòstia, és goti, tio. Sí, sí, sí. És un bon joc. Tu, doncs me'l pillaré, tio. M'ha creat super l'atenció, en sèrio. Per això, bàsicament, tu ets una persona, bueno, ets un tio d'una raça que viatges per l'espai
dintre d'un sistema solar i tu pues, vas a diferents planetes, els planetes tenen puzzles, tenen runes que pots visitar i que hi ha diferents escriptors que tu pots traduir perquè et donin pistes per seguir avançant i apareix com que la història està dividida en diferents parts, per dir-ho així, en diferents columnes, si vols dir d'aquesta manera. I quan ho tens tot, doncs dius, ah, ok, doncs haig de fer això. I llavors és quan ho pots fer. Que tècnicament ho pots fer des del principi. És un joc que et pots acabar en 5 minuts, si surt dels collons. Però, òbviament, no tens informació, per tant, no pots anar ni fer el que has de fer. Però sí, està guai. Que guai, tio. I com que no puc dir res més, pues, ho omplo amb el Warriors de Zelda. O sigui, jo, sorpresa, sóc un puto fanboy de Zelda. Increïble. I jo quan vaig jugar a Breath of the Wild, i això és una cosa que molta gent li ha passat dintre la comunitat, és com que el joc és molt bo, tot el que tu vulguis, però és com que et dona la sensació de que deixen moltes coses et podrien interessar de veure. És a dir, a tu et diuen, vale, estàs amb Link, estàs fent tot el que tu vulguis en el món, però tampoc em liaré gaire, perquè crec que vam dir que un dia potser parlaríem del Zelda, és a dir, no em liaré gaire. Però tu estàs allà i t'explica, no, fa 100 anys, no sé què, els elegidos amb les bèsties divines i el reino de Hyrule, i dius, joder, em molaria poder jugar rotllo en aquell món, el puto Hyrule, abans que s'anés tot por culo. I en canvi estic en aquest món, que no dic que sigui dolent, però està todo muerto, tothom... Coño, a mi m'encanta això, tio. O sigui, en plan, no m'agrada que mori tothom, però no fer això. Sí, el joc m'encanta, però a mi em explicaven tot el tema de com van trobar les relíquies, com els elegidos es preparaven i intentaven controlar les bèsties divines, tota la història que hi ha amb el personatge de Zelda i tal, i dic, pues a mi m'hagués agradat jugar a això, tio, és a dir, jo... Ni que sigui, no dic que el joc de Breath of the Wild no existís i només existís aquell joc, però que fos mínimament jugable, rotllo que no fos només en recuerdos, ¿vale? Llavors, a mi, jo quan va sortir el tràiler del puto Hyrule Warriors i el que deien era la puta història de 100 anys abans del Breath of the Wild, jo vaig puto saltar per la finestra, perquè vaig dir, joder, és una puta prequela d'una cosa que vull veure, perquè a mi els personatges de Breath of the Wild m'encanten, l'estètica de Breath of the Wild és l'hòstia, tota la història que t'expliquen d'abans de Breath of the Wild em sembla que té 4.000 merdes que no ens han explicat i que realment podríem fotre 4 putos jocs més, a part si els surt dels collons expliquen història d'abans de Breath of the Wild. Però, de fet, a la segona entrega del Breath of the Wild, que encara han sortit, crec. No, és no, seqüela. No surt, encara. Ah, és seqüela. No, és a dir, el Warrior... No, dic que és seqüela que sortirà. Entre comillas. I sortirà una seqüela. Clar, diuen Breath of the Wild 2. Però, mira... Això? Bueno, digues, acaba. Sí, vaig explicar. Sé que em voldràs dir coses. És a dir... Ah, clar. Jo veig això i dic, joder... Clar, és a dir, aquí poden posar 4.000 merdes. Jo, per exemple, fa poc em vaig comprar el llibre de Breath of the Wild que es diu Crando un Héroe, que ja t'expliquen merdes del desarrollo, i jo ja m'havia començat a veure merdes i vídeos i coses així. I hi ha molta cosa que se sap perquè els desenvolupadors van posar-ho en aquesta versió del llibre o en la versió japonesa, perquè no sé per què collons la versió japonesa té més informació que la de que tenim aquí. Sorpresa, però bueno, Nintendo igual. És japonès. Sí, no... Nintendo, hijos de puta. La cosa és que, per exemple, una cosa que sortia en el llibre és que Link, per exemple, abans de que tothom s'anés a la puta merda, vivia, suposadament, perquè tampoc se sap, vivia a Hateno, que és l'aldea on et pots comprar la casa, que de fet hi ha molta gent que diu que la casa que et pots comprar és la casa que tenia Link amb la seva família, i a part tenia una germana i tenia un pare, i dius tu, joder, potser amb aquest joc veig aquests personatges, o jo què sé, la mare de Zelda, que no se sap absolutament res, simplement saps que s'ha mort, i dius, potser es veu alguna cosa de la mare. Clar, jo tenia aquesta expectativa de dir quanta merda poden posar en aquest joc, i quanta cosa que es van deixar que poden posar en aquest joc. I clar, a veure, no vull dir spoilers, tampoc. Pablito Zuloquito, welcome. Tampoc vull dir molts spoilers, ¿vale? És a dir, sé que vosaltres no el jugareu, segurament, però no sé qui cony mirar això. Bueno, tampoc és igual. Diré 4 coses, ¿vale? Va, tio, va, digues. La cosa és que, clar, jo això m'ho esperava perquè deien que era una prequela, o almenys és el que semblava. És veritat, el David el jugarà, per tant no vull dir spoilers. Però
parlant res i curt, no és una prequela, és un univers alternatiu. Llavors, què passa? Hi ha coses que jo volia veure en aquell joc que per ser un univers alternatiu no es veu. O sigui, Charlie, jo crec que el Breath of the Wild, o sigui, el que pega... O sigui, a mi la història d'abans, sincerament, jo ho diré, me la puto suda. O sigui, a mi jo el que crec és que simplement el joc en si... o sigui, em sembla una història molt simplona. En plan, jo crec que el que pega és que té una narrativa molt, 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 molt simple. En plan, com a joc és un 10, ¿vale? Com, és un puto 10. Però crec que com a història, tio, es queda bastant... En plan, és que no sé, el problema... Jo i a mi els personatges, sincerament, o sigui, estan bé, però a mi tampoc em semblen especialment memorables. O sigui, no sé. A veure, a mi, perquè m'agrada... A mi la Zelda Breath of the Wild m'encanta. Això sí que ho dic. Link, el problema, i ho torno... I una altra vegada el mateix problema. Literalment, el Link a Japó, a la versió japonesa del joc, literalment no té res a veure amb el que tenim aquí. És a dir... Però que canvia, però si el Link no parla. Té, això t'anava a dir. No, literalment. Saps el... la pedra xeica, que pots entrar i veure les missions que has fet i tot això. Doncs en la versió en japonès, literalment, Link, en la pedra xeica, té un diari seu. I escriu merdes. Com hòstia! Per la seva compte. Oh, això, i escriu... quan se'n recorda de Mipha, doncs escriu alguna cosa, o quan se'n recorda de Zelda, també escriu alguna altra cosa, o quan passa una missió, passa una altra cosa. Bé, per exemple, jo me'n recordo... quan vas a la ciutat de Goron, ¿vale? Que els Goron parlen, és el típic, no? Que diuen Goron no sé què, pues en japonès també passa el mismo, i Link, una cosa que fa la pedra xeica és que literalment, quan està amb els Goron, parla com els Goron, literalment posa Goron al final per fer la conya de que m'estic acostumant a lo d'aquí. I això em fot perquè literalment és com... Tremenda broma. És dir, Link és mínimament un personatge mínim que té coses que s'hi diferencien de tu com a jugador. I aquí, per alguna puta raó, no ho van portar. I això em toca molt els collons. La cosa és, jo deia, amb aquest puto joc, algú trauran perquè és una prequela. Però és un univers alternatiu. Llavors va ser com un... perquè va ser com un joder, tio. Sí, amb univers alternatiu, què et refereixes? Que no és canònico o que... És canònico, però no passa 100 anys abans... Bé. No passa 100 anys abans de Breath of the Wild, literalment. O sigui... Perquè ens entenguem, els personatges són els mateixos, el món és el mateix, però passa de diferent manera. Rosi, pots llegir el teu puto chat, que estan dient coses, tio? Sí, però en plan, són amics meus que estan... O sigui, hi ha un que diu que el millor Zelda, per ell, ja, és, el, és llegint, el Spirit Tracks. No hi estic d'acord. És el DS, no? És aquell... El Spirit Tracks és el de la DS, el dels trens. No l'he jugat mai, tio. No l'he jugat mai, jo tampoc. Hi ha molta gent que diu que està guai, però ni puta idea. O sigui, jo personalment, dels que he jugat, ui, em vull jugar més, eh? Sí, que aquest any és el 35 aniversari, espero que treguin merda de Zelda, però jo dels que m'he jugat, Breath of the Wild és el que m'agrada més. En diferència. Juga a Miniscap, ja ho sé, David. Mira, Zelda és Esmeralda, real, 100%. Sí. Però això, bueno, seguint amb això. És a mi, jo he de dir que el Zelda que més... Bueno, l'únic que he jugat... a Wind Waker, vull dir, és el que més m'ha flipat. A Wind Waker està molt guapo. És molt guapo. Increïble. El Wind Waker està molt guapo. Sí, per això, és a dir, segueixo dient, és a dir, a mi, per exemple, el fet de que sigui alternatiu, en un principi em va tocar molt els collons, perquè jo vaig entrar esperant-me una prequela, i òbviament va ser com un... però, al final, sí que vaig dir, a veure, sí, és un univers alternatiu, però els personatges són els mateixos, i el món és el mateix. Llavors, com que jo al final em vaig acabar emportant, és de dir... Bueno, mira, jo què sé, però almenys he pogut veure més d'aquests personatges que m'agraden. I ja està. En tema gameplay, que ara és segurament el que em voldré dir, al final és un musou. És el segon musou que em jugo. Me voy a la mierda. És el segon musou que em jugo, vale? Haig de dir, per opinions que he escoltat també, que tot i ser musou, és diferent... a lo clàssic, és a dir... Però la xopa igual. Sí, és a dir, la mecànica principal segueix sent Hack and Slash, no té gaire misteri. Que, aviam. Acabes de patinar, o sigui... Donar-li un botó fins que una barreta baixa fins a baix. Clar, per això dic Hack and Slash, és a dir... Sí, no. Hack and Slash no té res a veure amb això, eh?
Vull dir, bueno, no, a veure, no pots comparar un joc, jo que sé, un Bayonetta o un Devil May Cry amb... Ja m'enteneu. Ah, sí, sí, sí. Estic... No, no, no. Bueno, pues un Musou, és igual, pues un Musou, a seques. Musou. Sí, és un Musou. Musou. Musol. Però... Però sí que posa, és a dir, posa en el joc diferents mecàniques que estaven a Breath of the Wild i diferents maneres que fa que el combat sigui una miqueta més dinàmic, que no sigui constantment donar-li per fer els combos i ja està. I a part també hi ha certes vegades pues, que et posen un boss davant que dius tu, a veure, m'ho haig de prendre una miqueta més en calma i una miqueta més de tàctica. No pots simplement entrar-li al boss i començar-li a fotre d'estos amb l'espasa perquè et rebenta la puta boca. Llavors, sí, és un Musou, a mi tampoc m'atrau moltíssim, però l'he jugat i no m'ha desagradat, personalment. I això. I... Puta que sap. El que sí que diré, a part d'això... Tens reunió de res... De... Ah, no, de rescate, sí, no, de Saigon. De Saigon, sí, però no me'n recordava. Que vas a tocar la trompeta un rato. Sí, exacte, la trompeta una miqueta. Sí, i a part d'això... Sí que una cosa que haig de dir és que la música em sembla que és l'hòstia. És a dir, la Breath of the Wild m'agrada molt. Quan t'hi poses a mirar-la sí que és cert que pots dir-li que potser li falten temes clàssics a Breath of the Wild, però realment no. Realment estan tots, jo diria. Passa que estan posats de diferent manera. I en el Warrior sí que l'han fet més descarada, la banda sonora. Però, a part, en versions del Breath of the Wild o versions de cançons clàssiques, que són l'hòstia. Jo, de veritat, m'encanta la banda sonora d'aquest puto joc i... 10. És a dir, això, un puto 10. Una pregunta tècnica. Yes. En aquest joc plou? Com que plou? I plou? En aquest joc? És que jo estic veient gameplays... Sí, sí. Només hi ha... que només fa sol. Sí, sí, hi ha jocs en què plou. Sí. Tens abat guial de... Sí, tio. Hòstia, me'n reideau amb 5 viewers, welcome, no sé qui sou, hola a tothom. I Raco 13. Uala. Tu, Marc, ets famós, eh? T'ho digueu. Ja per acabar, eh? Però una cosa que sí que haig de dir és que una cosa que fa el joc és que el tenir més cinemàtiques que Breath of the Wild, que això és una cosa que m'agrada, és a dir, Breath of the Wild té... 13 cinemàtiques, perquè ens entenguem, i ja està. Ja, però... Per què quiere cinemàtiques? Que no és dolent, però vull dir que afecta l'storytelling, al final. És a dir, si no tens tantes cinemàtiques, i a part de la manera que tens a Breath of the Wild, has d'anar, bàsicament, a tirar de diaris i coses així per entrar-te més de la història, a Breath of the Wild. Aquí tens més cinemàtiques, que és més a tu puta cara, la història. Què passa amb això? Hi ha molt més voice acting en aquest joc. Literalment, hi ha molts personatges que no tenen... actor de doblatge en el Breath of the Wild, que sí que el tenen, a l'era del cataclismo. Però, a la vegada té un problema això, i és que com que Link no parla, literalment tothom parla, però tothom parla, i llavors està Link callat, fotent soniditos i dient que sí amb el cap i ja està. Com jo a la classe. Què més vols, tio? I queda molt raro. Què més vols? Perquè, clar, és com un... Està passant una cosa hiperemotiva, no sé què, tothom parlant... Yeah. Per exemple, jo què sé, que li ha passat alguna cosa a Zelda i al costat està Impa, que... Això, bueno, és una cinemàtica que passa, eh? Però a Zelda li passa alguna cosa i Impa l'intenta animar. I veus que Zelda mira Link i Link l'únic que fa és que ho fa. Nice. I tu dius... Fes alguna cosa més, jo què sé, saps? Tu creus que Link és un reflex dels otakus que no ens sabem relacionar socialment? I està fet tot a posta, perquè no parli. És que em fa molt de ràbia. Fa-se perquè parla en primera persona. És que això... Perquè jo no em dutxo, llavors et deixo de ser. Això em parla... Ràbia, tio, em parla. O sigui, no crec que Link sigui necessari que parli. Gràcies. Perquè tingui una miqueta de personatge. Però és que, clar, si ho combines d'aquesta manera, en què no diu ni una puta paraula, queda molt raro, tio. I és això. I poca cosa més, no sé. A mi és que d'aquest joc, o sigui, quan el van anunciar i tal, jo sóc com el Jerry, que la història del Breath of the Wild pues em sembla la cosa més simple del món, perquè ho és, bàsicament. Però bueno, la de tots els Zeldes, no ens enganyem. La de tots els Zeldes. Però vull dir, quan tu fas aquest joc, per començar ja pots pensar que és una excusa per vendre més jocs. I jo vaig dir, bueno, potser com és el passat, hi ha més rotllo de desenvolupar personatges i tal, tot i que crec que tot el gruix del personatge, en plan, el 90% de la seva personalitat i tot això es veu en el Breath of the Wild, en els records i tal.
I si jo vaig dir, bueno, potser és una excusa per vendre, perquè els Warriors gairebé sempre ho són. Sí, però fora conyes. Si ho aprofiten i treuen algú millor, pot estar, jo què sé, interessant. És a dir, però amb el que has dit tu ara, doncs ara em crida, sincerament, menys 4. És a dir, és a dir, també t'haig de dir, aquest Warriors, és a dir, és literalment el que millor està valorat. Què va? Que m'ho hauria un link mood, de veritat, que parlés llengua de signes. Seria inclusiu, això sí, però no seria pràctic. Estaria bé, eh? Fora conyes, això, jo que estic fotut en el... Perquè l'ho he dit, soc un puto fanboy de merda. Jo estic fotut en el fandom de Zelda. Hi ha molta gent que, literalment, per seguir una miqueta el rotllo que porten als jocs, posen a Link parlant en llenguatge de signes. I pues, a mi em molaria, tio, i li poses un subtítol davant. O sigui que, sincerament, em penseu que deia broma, perquè... Hòstia, però sí. Que no parla, aquest mut. A mi, és a dir, no, Link no parla. A veure, que no és que no tingui veu, és a dir, Link parla. Link sap parlar, però no parla en el joc. A Breath of the Wild li donen una excusa perquè no parli, dient que... No. És autista. Dient... Otra vez, no vull posar molt en el joc, eh? Vull dir... Però li donen una excusa per no parlar. No parla en cinemàtiques i tal, però té línies de diàleg que tu tries quan parles amb la gent. Sí, òbviament. Sí, però no s'escolta, tio. Però al final, jo el que vull dir és... Tu quan estàs a una cinemàtica, molaria que Link fos una miqueta més expressiu. Sé que potser... Donar-li veu és una miqueta raro, perquè al final és un personatge que porta 35 anys i no tinc un peu mai. Ja. Yeah. Però, no sé, fer alguna cosa, tio. I al final és com dir, pues jo què sé, dius que el personatge pues, no se sent còmode parlant i sap fer servir la llengua de signes. Jo què sé, per exemple. I li poses subtítols i ja està, tio, perquè la gent, jo no sé, llegir signes. O simplement dius que és mut, de veritat, i no fiques una excusa i ja està. Però jo crec que posar-li veu a Link seria una cagada. Sí. I també, també trobo que seria interessant no haver donat explicacions al per què Link és mut. Com, per exemple, passar a Half-Life, que no ningú diu res. És un nombre de poques paraules, sí, vale, de hecho, ninguna. Però està bé que no donin explicacions, perquè és que, literalment, acabes fent... que aquest personatge s'acabi com establint una relació amorosa amb la protagonista. Doncs amb Zelda passa el mateix, pràcticament. Ja, la cosa és que... És a dir, sí, però la cosa és que Link li volen... És a dir, Breath of the Wild, precisament, el rebut que li van fer a la saga, en part també el van fer en el sentit de voler que Link es desconnecteix una miqueta de ser un simple avatar. Llavors, clar, van dir, de normal simplement no parla i que us den por culo i no parla, perquè és el que havia passat fins ara, però, clar, dius, si dones si li dones una miqueta de profunditat al personatge, explicant el seu passat, dient que té problemes expressant-se, que se sent molt pressionat i tot el que tu vulguis, vale, no dic que no, però fes-lo una miqueta més expressiu, perquè jo he jugat altres Zeldes, he jugat al Wind Waker, per exemple, i el Link de Wind Waker és un puto nen petit, i tu el veus com un nen petit, i no és estoico, el diu... es posa a donar botes, riu, i també m'he jugat a l'Skyward Sword, que a l'Skyward Sword hi haurà gent que li agrada més o menys, que és el joc de Wii, i el Link d'aquell puto joc també és més expressiu que qualsevol altre puto Link, que el tio es posa enfadat, riu, es posa trist, i dius tu, què costava fer això a Breath of the Wild? No sé, però no ho van voler fer. Ja, el Link de Breath of the Wild és bastant actor d'elite, en plan, que té més aviat... És que és això, però no és que li falti, perquè tu després llegeixes alguns diaris de, per exemple, bueno, clar, això és de les DLCs, però llegeixes el diari de Mipha, i Mipha diu, rotllo, Link en el passat es comportava rotllo happy, com un nen d'este, però diu, quan va aconseguir l'espada maestra, de cop es va tornar un puto estoico. O jo què sé, el diari de Zelda. Quina edat el suposa que té en el Breath of the Wild? Uns 17-18 anys, crec. Ah, vale. Sí, em sona. I també vas al diari de Zelda, que el pots llegir, i dius, amb Zelda actua normal, Link. Llavors és com un, per què cony no me l'ensenyes? Perquè hi ha altres que dius, bueno, clar, quan surten les cinemàtiques, estem parlant de Breath of the Wild, m'acabo la puta, però és igual. Clar, dius, a les cinemàtiques en què està més gent, dius, vale, potser té lògica perquè se sent incòmode del que tu vulguis, però les cinemàtiques que són Link i Zelda sols, sense ningú al voltant, per què no fas que sigui una mica més expressiu? Jo I això em rebenta. Jo amb el Breath of the Wild, o sigui, el que entenia, que no és res nou, això que dic, de... Bueno, que sap que Link és com un avatar del jugador i ja està, no? I per això moltes decisions com això que tot esteu dient. Jo amb el Breath of the Wild entenia que
just quan tu tens el control de Link és quan deixa de ser tan expressiu per ser més el propi jugador. Però sí que és veritat que amb aquests flashbacks que tu no tens el seu control, també actua d'aquesta manera. No, però inclús així, quan tu pies el control de Link, i és a dir, en el món, sí que tu el veus i està sempre igual, però vull dir, quan parla amb una persona pels diàlogos i tot això, per un moment, bueno, és igual, que tu quan parles amb una persona i tot això, veus els diàlogos, que hi ha depèn d'un diàleg que pots fer una conya o pots quedar-te amb una persona. És a dir, Link, quan tu el jugues, pels diàlegos, sembla una persona que dius mal. Però en canvi, tu quan veus la cinemàtica, aquella persona... Vull dir, això és com... Quan tries els diàlegs és com tu mateix et relaciones amb el món del joc, saps? Ja, però per això dic, si tu et donen l'opció de parlar d'aquesta manera amb Link, per què Link no hauria d'actuar d'aquesta manera? Una cosa, havíem dit de no treure Zelda de per mig i... És que ens estem extenent un huevo. Clar. És que tinc, perquè de Zelda pots fer 4 hores... O sigui, Xali, tu pots fer un monòleg de 4 hores de Zelda. Sí, és que portem mitja hora parlant de Zelda, t'ho juro, eh? Stop, Zelda. Ok, doncs ja està. Pues eso, que el Warriors està guai, però podria haver estat millor. I no sé per què s'han complicat la vida. Bueno, resum, xapeu la puta boca, jugueu Burnout Paradise i caieu-vos ja i adéu. Sí, dilo rei. Dilo... I no sé, si no hi ha res més, jo m'haig de pirar a sopar. Així que no sé. Sí, jo també. Ok, doncs moltes gràcies a qui hagi estat al directo i gràcies per la raid que m'han fet aquí. Guai, merci a tothom. Per qui vulgui mirar... O sigui, us passo un link del canal, bueno, del xaval, sí, aquest. Sí, està amb mi. Va, bé, sí, vés a tocar la flauta, va. Vaig a tocar la flauta, que em fotran bronca aquí. És aquest. Okay. A part també, suposo que penjaré el vídeo sencer quan me'l pugui descargar, i si se'l poso a penjar aquesta nit. Alright. I això, i tornarem a fer, i avisarem, i aquestes merdes, vale? Vale. Molt bé, moltes gràcies a tothom. Perfecte. Apa. Passeu-vos pel meu canal també i doneu-li follow, please. Sí, jo ja he passat un link ahí a topes. I moltes gràcies, bueno, de nou. Moltes gràcies. I no veus.